Anem a resoldre un exemple de càlcul de l'estoc de seguretat, del punt de comanda i del volum òptim de comanda. Suposem que jo tinc un article al que li direm producte A, per exemple, producte A, del que jo anualment faig un consum de 91.000 unitats, és a dir, que la demanda anual que jo faig d'aquest article normalment és de 91.000 unitats. Suposem que tinc calculat que el cost de gestió, cada vegada que jo faig una comanda de l'article, el tinc calculat en 2,75 euros. Pel que fa al cost d'emmagatzematge, és a dir, quan em costa a mi quan em costa a mi tindre correctament emmagatzemat aquest article en les condicions favorables, etc. Tinguem en compte aquí que també estem comptant el lloguer del local, etc. A quan em surt a mi tindre aquest producte emmagatzemat, tinc calculat que són 4,20 euros. I pel que fa al termini de subministrament, en principi, de manera habitual, el meu proveïdor se compromet a servir-lo en 5 dies, però a mi em consta que podria arribar a trigar fins a 4 dies més. Moltes vegades, per diferents motius, sí que és possible que arribi a trigar això, comptem, per exemple, des de possibles vagues, a caps de setmana, a la meva experiència personal amb el proveïdor, jo sé que pot arribar a trigar fins a 4 dies més. A més d'això, hem de tindre en compte que la nostra empresa té una activitat, manté la seva activitat durant un total de 280 dies a l'any. Bé, doncs amb aquestes dades anem a començar amb els nostres càlculs. Començarem per l'estoc de seguretat. Bé, doncs, l'estoc de seguretat, per calcular-lo, tenim una fórmula que diu que és el temps màxim estimat menys el temps estimat i tot això multiplicat per la demanda mitjana. Jo conec quina és la demanda que faig de manera anual, és a dir, 91.000 unitats, però jo necessito trobar la mitjana i sé que la meva empresa funciona durant 280 dies a l'any i si faig la divisió em queda que estic fent un consum de 325 unitats al dia. En principi, aquesta seria la meva demanda mitjana. Després, pel que fa al temps estimat, jo el tinc clar, són 5 dies, però pel que fa al temps màxim estimat, serien aquests 5 dies inicials més els 4 dies addicionals que a mi em diu la meva experiència que pot arribar a trigar l'arribada de la comanda. 9 dies. Aleshores el que faig és, ja tinc les dades, vaig a traduir-les a la fórmula, dirien que el temps màxim estimat són els 9 menys el temps estimat, que en principi són 5 dies, multiplicar tot això per les 325 unitats que jo estic consumint diàriament. I això, si fem el càlcul, ens donarà un total de 1.300 unitats. Aquest seria l'estoc de seguretat, és a dir, el nivell d'existències per sota del qual no hauríem de descendir si volem seguir atendre en condicions les comandes que ens arriben dels nostres clients. Bé, doncs tenim l'estoc de seguretat, anem ara a calcular el punt de comanda.
D'acord, doncs el punt de comanda és aquell moment en el que arribem a un nivell d'existències que ens permetria cobrir la demanda mentre que ens arriben els articles del proveïdor. És en aquell moment, quan arribem al punt de comanda, quan hauríem d'emetre la comanda al proveïdor, tenint en compte l'estoc de seguretat que hem calculat. Per això hem començat abans calculant l'estoc de seguretat. Sabem una fórmula que ens diu que el punt de comanda és l'estoc de seguretat que ja tenim sumat a la demanda mitjana, que també la tenim, multiplicada pel temps estimat, que també el tenim perquè ens el diu l'enunciat. Aleshores, l'estoc de seguretat jo ja el tinc, hem quedat que eren 1.300 unitats, més la demanda mitjana, que havíem calculat que eren 325 unitats, multiplicat això pel temps estimat, que són 5 dies. I si fem les operacions, això ens dona un total de 2.925 unitats. Quan arribem aquí, en principi hauríem d'emetre la nostra comanda. Però quin seria el volum òptim que hauria de tindre la nostra comanda? Recordem que sempre en la logística estem intentant mantenir un equilibri entre el cost que ens suposa fer la comanda o els avantatges que podem treure de fer comandes grans, com sabeu, descomptes per volum de compra, ràpels, etc. I també el cost de mantenir un magatzem, és a dir, el lloguer, l'assegurança, manteniment de peces que es quedin obsoletes, que ens suposa tot això. Quin seria el volum ideal per la quantitat que caldria sol·licitar en cada comanda del producte perquè els costos siguin els mínims i ens mantinguem a dins d'aquest equilibri? Doncs anem a calcular quin seria aquest volum òptim de comanda, que, igual que succeïa amb els altres càlculs que acabem de fer, doncs té la seva formuleta que ens diu que el volum òptim de comanda és el cost de gestió, és a dir, quant em costa a mi fer la comanda, que si recordem ens el diu el propi enunciat, multiplicat per la demanda, que també hi apareix a l'enunciat. Compte que no és la demanda mitjana que hem calculat, és la demanda de la que parla l'enunciat, la demanda anual, 91.000 unitats, multiplicat per 2, per aquesta constant, i tot això dividit pel cost de possessió, és a dir, el cost d'emmagatzematge, quan em costa a mi tindre aquest article al magatzem, i del total en farem l'arrel quadrada. Bé, doncs el cost de gestió, com deia, el tenim al propi enunciat i ens diu que és 2,75. La demanda, doncs també la tenim a l'enunciat, que són 91.000 unitats, multiplicat per la constant 2, tot això dividit pel cost de possessió, el cost d'emmagatzematge, que també el propi enunciat ens diu quan és 4,20, i de tot això fem l'arrel quadrada i això ens dona un total, si fem el càlcul, de 345,25, 2, etc. Bé, en principi el que estem calculant són unitats. Aleshores, res de 345, algo. Tinguem en compte que el que demanem són unitats rodones, no demanarem 345,20 unitats, en principi serien 346 unitats, però si, per exemple, ens el venen en packs o en palets o per conjunts, posem, per exemple, que se'l venguessin en packs de 10, doncs aleshores demanaríem 350. D'acord? Bueno, doncs aquesta seria la manera de calcular estoc de seguretat, quan és el punt de comanda, quan hem d'emetre la comanda i quina és la comanda ideal que hauríem de fer.